Unanimitat a l'hora d'escollir Òscar Sierra, nou president del Consorci Besòs Tordera. Sierra és alcalde de la Llagosta i ara ho compaginarà amb aquesta nova tasca al capdavant d'aquest consorci que està integrat per 68 ens, dels quals 64 són ajuntaments del Vallès Oriental, Barcelonès, Moianès, Osona i Vallès Occidental. Agrair la confiança. Des d'un primer moment hem treballat de forma consensuada. El repartiment polític és transversal, som un mateix equip que continuarà fent aquesta feina que s'ha fet tan bona des del 88 que es va constituir el Consorci. Pues seguíem aquesta línia de treball continu a les nostres depuradores, al nostre sanejament de clavegueram i, com no, treball incansable per al nostre entorn que no entén més que natura, natura i natura. Entre els objectius que el Consorci Besòs Tordera s'ha fixat pels pròxims 4 anys hi ha el de lluitar contra el canvi climàtic amb projectes com el de potenciar l'aigua regenerada per contrarrestar la sequera. Per exemple, els camions de la neteja viària puguin anar a les depuradores a carregar les seves cisternes amb aigua regenerada, que no és aigua potable. Després també el consum, per exemple, industrial, no és necessari que aquest consum d'aigua sigui d'aigua potable, sinó que es pugui fer a través d'aigua regenerada i els polígons industrials consumeixin aquesta aigua i no hagin de treure aigua potable de la resta, diguem-ne, per beure. Un altre dels projectes clau d'aquest consorci és el de BioBo, la generació de biometà, un gas renovable a través de l'aprofitament de part del biogàs que genera la planta del Consell de Residus i a la depuradora del mateix consorci. També convertir els fangs de les depuradores en compostatge agrícola.